dia a tothom. Moltes gràcies per venir. Fem una miqueta el que és la presentació de les ponències del tercer congrés de la professió mèdica catalana. Podria dir-vos que el Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, format pels 4 col·legis catalans, impulsen la celebració d'aquest tercer congrés de la professió mèdica catalana i que se celebrarà el proper 10 de novembre aquí a Girona. El congrés presenta una gran novetat i és que, degut als avenços en les tecnologies de la comunicació, aquest congrés està obert a la participació dels 40.000 metges de tot Catalunya. En els congressos anteriors això no era possible, només podien participar-hi els delegats que assistien al congrés i en aquest, doncs, aquesta és una de les novetats importants que permet la participació de tots els col·legiats. L'objectiu del congrés és debatre l'estat de la professió i proposar els canvis i traçar el camí que el professional del futur ha de tenir present. Girona, per l'altre, és la ciutat anfitriona d'aquest congrés. Nosaltres, el Col·legi Oficial de Metges de Girona, estem molt orgullosos de ser els anfitrions, de celebrar-ho aquí i volem que tots els col·legiats catalans se sentin com a casa. Girona també, val la pena dir-ho, també és un model de continu avenç i d'èxits en el camp sanitari. En tenim diferents exemples. Penseu que a l'Hospital Josep Trueta, l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona, té línies de recerca molt punteres, com poden ser la de cardiologia, la d'endocrinologia i estudi de l'obesitat, la de neurologia, de la diagnòstic per la imatge. Tenim també àrees d'assistència molt potents. Aquest any, per exemple, celebrem el 350 aniversari de l'Hospital Santa Caterina de Girona, un hospital que en aquests moments aplega l'assistència sanitària i també l'assistència psiquiàtrica, i amb això és pioner a tot Catalunya, amb aquesta unió de les dues vessants. I com un altre exemple que voldria donar sobre l'èxit de la professió sanitària aquí a Girona, en concret, és els èxits que la Facultat de Medicina de la Universitat de Girona està tinguent amb els seus estudiants. Per què? Què és el que ha motivat la celebració d'aquest tercer congrés de la professió mèdica catalana, ara, en aquests moments? Bé, dius que fa 8 anys que no se celebra el congrés, que s'havia celebrat l'any 2004 a Sitges i que després es va celebrar el 2008 a Tarragona, que en aquests 8 anys han passat, hi ha hagut canvis molt importants a nivell social i demogràfic al nostre país i que era el moment de revisar tot això. És un moment clau per la professió i ens plantegem tota una sèrie de reptes que tenim al davant i que podríem resumir en 4 punts importants. Hi ha uns canvis demogràfics importants, canvis demogràfics importants en la demografia de la població, cada vegada més envellida, i amb unes necessitats d'atenció a la cronicitat cada dia més importants. Canvis demogràfics també en la població mèdica, amb la feminització i amb el relleu generacional que en els pròxims 10 anys hem d'afrontar. Aquest és un punt important. L'altre punt, o el segon punt, o el segon repte que tenim a davant és el rol dels pacients. El rol dels pacients està canviant. Afortunadament, els pacients cada dia són més actius amb la cura de la seva salut. Això és un punt important, un punt que hem d'estimular, però tenim a davant un pacient més actiu, més coneixedor de moltes coses. Tercer punt, la introducció de noves tecnologies, amb els seus efectes beneficiosos, però també a vegades amb els seus efectes perjudicials, amb les relacions metge-pacients, amb les relacions metges i altres professionals sanitaris. La introducció de les noves tecnologies és un fet, la informatització de la història clínica, l'aplicació d'apps, de telèfons intel·ligents per tindre contacte amb els pacients, etc. Aquest seria, doncs, el tercer punt. I el quart punt, el quart repte que tenim a davant és els avenços tecnològics. Els avenços tecnològics, els avenços terapèutics en diferents camps.
camps farmacològic, tecnològic i també en els camps del diagnòstic. Tot això fa que aquestes necessitats de canvis, aquests reptes ens imposen canvis probablement en els models organitzatius que tenim. I això és el que volem debatre en aquest congrés de la professió mèdica catalana, que abarcarà els 40.000 col·legiats que podran participar-hi a través de la plana web. És important recordar-vos, m'agradaria recordar també el compromís que els metges catalans tenim amb la sanitat i amb la qualitat sanitària que estem desenvolupant i amb la qualitat assistencial. Penso que val la pena ressaltar-ho i una miqueta aquest congrés ve a remarcar tot això. Penso que ha arribat el moment que els metges, tots ells, puguin participar i debatre amb aquestes 4 ponències que hi haurà i que són 4 ponències que han estat redactades per 4 grups redactors, uns 80 ponents, i que esperem que ara tota la col·legiació pugui millorar. Tinc aquí amb mi el doctor Cordón, que és un dels coordinadors d'aquestes 4 ponències i que us pot explicar una miqueta amb més detall de què abarca cada una d'elles i quines són les idees bàsiques que afecten aquestes 4 ponències. I també tinc aquí amb mi el doctor Sallarès, que és el coordinador general del Congrés i que us pot explicar també una miqueta quines són les eines que hem posat a l'abast dels col·legiats perquè puguin participar en el Congrés. Res més. Doctor Cordón, si vols fer alguna esmena o vols fer algun detall sobre les ponències.